humilment ingovernable és bastant ingovernable ja per si mateix, no? Bueno, nosaltres, per descomptat, primer doncs, volem agrair als santcugatencs i als santcugatenques que van apostar per la nostra... per la nostra aposta, que era una aposta, diguéssim, que venia molt de context, naixia de l'excepcionalitat. Nosaltres plantejàvem que anàvem a fer de corretja de transmissió de l'excepcionalitat i, per tant, no anàvem a fer, diguéssim, política de, parlament, no? de parlament entesa com clàssicament, sinó que anàvem a involucrar-nos i a contribuir en aquesta inestabilitat, perquè entenem que la inestabilitat que vivim a Catalunya doncs, d'alguna manera s'ha d'amplificar la resta de l'Estat, perquè no es pot fer com si no hagués passat res, no? Com si no hi hagués 40 i pico de persones preses, com si no hi hagués multitud de processos repressius oberts, com si no hi hagués un estat d'excepció pel que fa als drets col·lectius, civils i polítics al nostre país. Per tant, nosaltres vam decidir que també volíem ser en aquesta trinxera, en concret, trinxera metafòricament, no se m'espanti ningú, però que s'havia de ser a tot arreu i que la CUP, doncs, com a candidatura ens hi sumàvem. Estem contents, és un percentatge que, bueno, que és bo, sempre dins de la humilitat, però... ens costa fer una valoració positiva. Ens costa fer una valoració positiva d'una dretització del taulell i d'una explicitació dels, diguéssim, de les fórmules d'una forma tan clara, especialment via Vox, no? Un partit que segurament aquests electors doncs, ja existien o ja hi eren, però que ara tenen una opció, diguéssim, que explícitament socava el que són els drets fonamentals, no? I per tant... ho miràvem amb preocupació. Segurament és cert que a la resta d'Europa aquestes tendències ja havien arribat i devien haver-hi, doncs... Jo no soc politòloga, i tot el que digui, doncs, són intuïcions, per descomptat, però que, bueno, que en tot cas, doncs, han sortit de l'armari d'una forma molt explícita i a nosaltres ens preocupa bastant. Més enllà d'això, doncs, una mica el que s'ha dit, hi ha un taulell bastant difícil, no sabem què passarà, jo no... Nosaltres intuïem un cert cansament en l'electorat i penso que també s'ha pogut constatar amb què ha baixat la participació, tot i que Sant Cugat sempre mai falla Sant Cugat en aquest cas, amb la qüestió de participació, i això també, doncs, celebrar-ho. Jo penso que no podem menys tenir que estem unes eleccions pocs mesos després, 135 milions gastats després. Ja, és que, perdoneu, no, és que... És molt grossa, aquest micro, la gent no ho sap, però es queda com... Bueno. Després, a mi no em sembla... Jo no puc relativitzar que hi hagi un 20% de dreta i extrema dreta, més que res perquè acusa tendències, i llavors no et pots agafar els resultats i aïllar-los, tu has de veure les tendències cap on venen. És un creixement inèdit, tant a Catalunya i a la resta de l'Estat, ja ni en parlem, no? I per tant... Hem de trobar una resposta a aquesta qüestió, també. Sí, no, si la tingués, clar, no, és dificilíssim, no? A la qüestió de... També és cert que després, abans feia... Bueno, ha fet gràcia, no? Perquè uns posen a la dreta una gent, uns posen a l'esquerra una altra gent, aquí no estaríem d'acord ni de conya, aquí està en un lloc i aquí està en un altre, no? PNV, vull dir, on estarà al final, no? En aquesta suma, diguéssim, per dir-ne algun, no? Que no està aquí, a més, si podem parlar... Jo penso que aquí tenim un problema important pel que fa, diguéssim, al creixement de l'extrema dreta. Crec que la reflexió sí que s'ho val. Ha sigut una incompareixença dels valors fonamentals de l'esquerra a nivell estatal que ha permès, diguéssim, que l'extrema dreta i el populisme xenòfob creixés de forma, diguéssim, abismal, no? No sé què ha passat, no ho hem fet bé. Jo com a candidatura d'esquerres també n'assumeixo la crítica i l'autocrítica, però el que han fet estirar tothom cap a la dreta. Jo veig un PSOE, o almenys veig unes declaracions de Pedro Sánchez, més a la dreta que mai. Per tant, jo no, em preocupa a Vox, però em preocupa l'efecte que generen la resta de partits també, no? Llavors, crec que les candidatures i els partits d'esquerra tindrem, diguéssim, molta tasca en resituar el taulell i estirar-lo cap a l'esquerra i cap a la defensa dels drets humans de forma inalienable. Tu estàs fent el que deies que no s'ha de fer, és posar la gent a la dreta i a l'esquerra. Jo dic que no ha d'haver-hi dreta i esquerra, jo el que dic és que cadascú tindria una línia divisòria diferent en aquesta taula, el que és l'esquerra, el que és la dreta, no? Doncs ja està, he dit això, potser no s'ho havia entès. Després jo penso que la mala jugada del Pedro Sánchez, de l'Ivan Redondo, no? És el que l'assessora, que havia assessorat el Partit Popular, no estic mal entès, amb l'Albiol, no? aquella campanya. O sigui, és una mala jugada bastant estrepitosa, o sigui, en el sentit de que
A la gent se li ha d'explicar per què no es poden arribar a acords. Jo crec que hi ha un problema aquí de sinceritat important, o sigui, d'explicar què és el que passava, no? Per què no es van poder arribar a acords. El Partit Popular deia, se'ns demana un vot gratuït, com el sentit d'estat que deu demanar vosaltres quan li veu demanar al PSOE que s'abstingués també a la investidura. Vull dir, que el sentit d'estat hi és present. Dic que la cosa va ser així. I en el sentit d'estat... Sí, en el sentit d'estat hi entren més actors que no pas els partits que es presenten només al Congrés. En el sentit d'estat hi entra l'estabilitat econòmica, els principals actors econòmics, i per tant jo penso que és molt possible que el desencallament que estem que avui, diguéssim, constatem s'acabi, diguéssim, concretant en un pacte per dalt i d'estat de PP i PSOE. Vaja, jo crec que anem per aquí, espero que no, però en tot cas és que és el que sona, no? Em costa molt d'entendre que repetim unes eleccions per no pactar amb uns actors, ens passem, us passeu tota una campanya dient que amb aquests actors ni de broma, i ara la suma diu, la política a vegades és fascinant, però no sé si pot fer aquestes giragonses tan bèsties.